Aquesta segona caminada popular solidària tindrà lloc el diumenge 15 de novembre i té com a destí els Pèlags de Vilobí, amb l'objectiu de fomentar els valors de la natura i contribuir a la Marató de TV3. Com a complement a la caminada, Anna Mascaró i Manu Gómez, de l'Institut d'Estudis Penedesencs, faran una xerrada in situ sobre l'origen i el significat dels pèlags. Toni Inglada, del Centre Excursionista del Penedès, ha dissenyat una ruta circular per conèixer Vilobí i els seus pèlags, que també passarà per el nucli medieval de Gravoac i el Bosc de les Graus, on s'esmorzarà. L'arribada als pèlags es farà per Bellver, després d'haver travessat el bosc de la Planota. I donant tota una volta circular entrarem a Bellver, i per la seva cara nord-oest. I a partir d'aquí ja arribarem als pèlags de Vilobí, que és un espai natural doncs, molt preuat i que tenim aquí a la nostra comarca, sortosament, i ho farem de tal manera que no els veurem fins que arribem justament a dalt el pèlag gran. I a partir d'aquí anem vorejant doncs, els pèlags, els anem veient. Després de l'èxit de la primera caminada popular solidària, organitzada l'any passat a càrrec de l'IEP, Bosc Verd i el Centre Excursionista del Penedès, aquesta caminada està pensada per a tots els públics. La ruta té una durada d'uns 11 quilòmetres i mostra dos espais emblemàtics per a Bosc Verd, com destaca Marc Caral. A diferència de l'any passat, que va ser una sortida, diguem-ne que dureta, la d'aquest any és una sortida tranquil·la, pensada molt per a tots els públics, que a més, des de Bosc Verd estem molt contents perquè es passa per dos llocs que per nosaltres són emblemàtics, els pèlags de Vilobí, on bona part de que no s'hagin acabat de trinxar doncs, ha sigut fruit de la nostra participació activa, i a més les caixes, i a més el Bosc de les Graus, on ja tradicionalment hem tingut caixes niu doncs, des de fa un bon grapat d'anys amb prou d'èxit. La sortida es farà a 8:45 del matí des de l'aparcament de terra de l'Hospital Comarcal, on es distribuirà als participants en cotxes que es deixaran a l'aparcament de les Caves Vallformosa, on començarà pròpiament la caminada. Els organitzadors demanen puntualitat i recorden que cal portar esmorzar, aigua i anar ben calçats. La tornada a Vilafranca està prevista cap a 14:00. La donació a la Marató és voluntària i per cada 10 euros regalaran samarretes. Enguany, les tres entitats organitzadores sumen la col·laboració de l'agrupament escolta Pere II i Santa Maria de Foix.